L'Observatori Fabra, situat al Tibidabo, va entrar en funcionament el 1904. A l'interior de la seva cúpula s'hi troba un dels telescopis més grans i antics d'Europa de 1903. L'Antonio, astrònom de l'Observatori, el posa a punt. I és que tot i tenir més de 110 anys d'història, aquest telescopi encara realitza tasques astronòmiques. Està cooperando con un instrumento nuevo del siglo XXI y entre los dos están haciendo trabajos científicos para programas internacionales de investigación en astronomía. Un cop es fa de nit, l'Observatori obre les seves portes als assistents dels sopars amb estrelles, una activitat que ja fa més d'11 anys que se celebra i que combina la divulgació científica amb la gastronomia. És un lloc on la gent s'ha acostumat a celebrar-hi coses i això ens fa molt contents perquè vol dir que se senten a gust, que troben que és un lloc, un entorn com molt màgic que acull de tot. Els comensals gaudeixen d'un menú degustació d'inspiració astronòmica dissenyat pel xef de Gourmet Paradís, Miquel Guimarà. Esa es realmente la forma de la órbita, es una elipse. El divulgador científic de l'Observatori i els acadèmics de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona expliquen en una conferència temes curiosos i d'actualitat relacionats amb l'astronomia. Després d'una visita guiada per l'interior de l'Observatori, finalment arriba el moment més esperat. Els assistents pugen a la cúpula per poder observar el cel des del telescopi centenari. La Lluna i Saturn són alguns dels astres que es poden veure durant l'estiu. Poques vegades a la vida et dediques a veure planetes com és el cas que hem vist de Saturn, no? Amb tot el seu entorn i l'arandela aquesta famosa de Saturn, que la veritat és que és molt interessant. Jo m'ho imaginava com les fotografies o, bueno, com ho he vist als llibres, i és molt diferent, no? Ho veus en directe. Els sopars amb estrelles tenen lloc de dimarts a dissabte fins a l'octubre, una oportunitat per apropar-se a la ciència des d'un mirador privilegiat.